La punxa, amb Anna Love. Acabem de fer aquesta entrevista amb el Marc Martínez i encara em tremolen les cames. Mare de Déu, quin tros d'home. Bueno, intento centrar-me i anar a la meva secció, que com sabeu és La punxa. Us poso una cançó a veure si endevineu de quina actriu parlarem avui a La punxa. Us sona alguna cosa, això? Jo no sé què és, sincerament. El que acaba de sonar no sé què és. No us sona gens? És que no en tinc ni idea. És una sèrie dels anys 90 que les nostres oients de més de 40 anys els hi sonarà seguríssim. En aquesta sèrie, doncs, com us dic, sortia una actriu catalana, que és l'actriu, segur que us sona, Carme Conesa. Sortia també al costat d'una altra actriu, que és l'Anna Peñalver, que les nostres oients més friquis i amants de la cultura Z, si és que es diu així, de cinema, la coneixeran perquè és l'Anna Peñalver, protagonista de Tu madre se ha comido a mi perro. Però bueno, això ja són figues d'un altre paner. I com que avui parlem de cultura catalana, ens centrarem amb la nostra actriu Carme Conesa. A Carme Conesa segurament la recordareu per sèries com Sitges o Espanya, Pedralbes Centre, o també va presentar el programa Vetes i Films, que era un programa així de vídeos casolans. I ara, més recentment, la Carme Conesa surt a Merlí Sapereaude, que és com aquesta segona part de Merlí, i fa de la Vicky, que és la mare del nou amic del Pol. No sé si heu tingut l'oportunitat de veure-la. Jo us confessaré que no. Jo vaig veure Merlí i aquesta segona part no la vaig veure. Jo vaig veure algun capítol sol de la primera temporada, però aquestes sèries per a jovencells jo no les miro. Jo recordo molt bé a Europa i recordo també el seu paper a Sitges. Sitges la mirava perquè jo estava molt enamorada del Carles Sabater. El Carles Sabater era sempre ha sigut un dels meus mites eròtics. Eròtics. Però, nena, avui estem parlant de Carme Conesa. Un altre dia parlarem de Carles Sabater. Comentar-vos que la Carme Conesa va estudiar Belles Arts, però no va acabar. I llavors va ser quan va decidir fer dansa, o sigui, és una actriu que balla, canta i actua. I justament quan parlem d'actrius que ballen, canten i actuen, quines dues actrius catalanes us venen al cap? A veure si em sabeu dir els seus noms. Concretament, de dues actrius molt representatives d'aquestes tres tasques. Home, no només dues, però a mi sí que em ve com la reina del musical català, la icona més gran és Àngels Bunyalons. Sí, efectivament. Una és l'Àngels Bunyalons i l'altra... També t'anava a dir Àngels Bunyalons, però en aquestes característiques pot ser la Nina? Sí, efectivament. O sigui, us veig molt aplicades. I aquí és on jo vull reivindicar una tercera actriu que canta, balla, interpreta, que és la Carme Conesa. Per tant, no són només dues actrius les que fan aquestes tres tasques, sinó que en són tres. Reivindico un tercer lloc per la Carme Conesa. Bé, i dit això, que és una dèria meva però que us volia fer arribar, us vull destacar una entrevista de la Carme Conesa, que posarem alguns talls perquè em semblen molt interessants, i són d'aquest programa que fa l'Eloi Vila, aquest noi tan eixerit, l'Eloi Vila, que fa el programa El Cotxe. Volia ser ballarina, més que actriu, ballarina. I aleshores doncs, vaig haver una mica de deixar perquè em va començar a sortir moltes coses d'actriu i bueno, ho he intentat combinar. La dansa sempre per mi ha sigut molt important, però vaig deixar més de ballar i seguia fent esport, sempre, sí. Ballarina, actriu, cantant, no? Sí, bueno, una miqueta intentant-ho fer tot, o provar, o almenys soc molt curiosa, llavors m'agrada
intentar aprendre-ho tots. Tot el dia està aprenent coses. Jo crec que el ser humà té aquesta gran capacitat de poder no tenir límit en aprendre i si pot, i té mitjans i té temps, ha d'estar sempre aprenent. És la gran gimnàsia, el gran gimnàs del cervell, també. I et plantes? A quina edat tens ara, Carme? Ai, mira, ja faig 60 anys. Hosti. Faig 60 anys. Clar, i et plantes a aquesta edat amb aquesta voluntat encara de continuar aprenent. Sí, no, exacte. Això de no em planto vol dir que arribo, no? Que no, Sí, no, que hi arribes, evidentment. M'encanta. Em planto aquí, i aquí em planto i ja no em ballo. Aquesta entrevista és molt interessant, us la recomano. També explica que toca el piano, que toca la guitarra, que li encanta la música. I llavors jo tenia un nino que em van regalar els Reis, que era un pagès català. I llavors era ventrílogo, i en el meu col·le jo era molt famosa perquè feia de ventrílogo amb el nino. I la gent reia, i el nino i jo. El nino, que era més gran que jo. No ho trobeu una fantasia, que fos ventríloque? Ai, no sé, ho he trobat al·lucinant, això de que fos ventríloque. No sé, i a més, un pagès català, i ella de petita fent anar un pagès català, un nino, més gran que ella, i fent de ventríloque. No sé, ho he trobat absolutament fabulós, no sé. I res, amb aquesta entrevista del taxi, del cotxe, doncs això, ens explica que ara està estudiant filosofia i història de l'art, o sigui, està fent dues carreres alhora, a més de la seva feina d'actriu. I una cosa que em sembla com molt curiosa, ja ho escoltareu quan mireu l'entrevista, que és que està estudiant per ser capitana de vaixell. O sigui, ho trobo fantàstic que aquesta dona, als 60 anys, se'n vagi a córrer a la carretera de les aigües, estigui fent, com si fos ahir, estigui fent-ho de la família Adams, que hagi fet totes les obres que ha fet, que canti, que balli, que estudiï per capitana de vaixell, i a més també explica que fa meditació budista, o sigui, i pinta, a més. O sigui, ho trobo com una dona amb 60 anys pot tenir aquesta empenta i faci tot això. Me sembla que és estupendíssima. És que és estupendíssima aquesta dona, com pot fer tantes coses. I si veiéssiu els quadros, perquè això surt en una altra entrevista que també l'entrevisten i ensenyen una exposició dels quadres de la Carme Conesa. O sigui, em vaig quedar ja, jo acabava de veure l'entrevista aquesta del taxi i buscant més entrevistes amb la Conesa, em trobo això, la Gaietana Guillén Cuervo, que ja és una fantasia, conversant amb la Carme Conesa i de cop ensenyen una exposició que fa aquesta dona, la Carme Conesa, que també pinta, i és com, o sigui, filosofia, història de l'art, meditació budista, pinta quadres i a sobre no sé d'on treu temps per estudiar per capitana de vaixell, que ja ho deu ser. O sigui, aquesta dona és fantàstica. I després, per acabar de rematar l'entrevista aquesta de l'Eloi Vila, m'encanta aquest nom, i aquest home, ens parla de l'amor. Jacques Brel són paraules majors de les emocions i del moment en què jo estava pintant aquest quadre, i era No em deixis. Je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai. Vaig llegir una entrevista que deies si ens hem d'atrevir sempre a la vida. Ens hem d'atrevir. Amb què diries que t'has atrevit més? En l'amor, en les històries d'amor. Amb les històries d'amor jo m'he atrevit a coses de risc. De risc, vull dir, emocional. I he dit, tiro endavant, perquè estic enamorada d'aquesta persona i tiro endavant. O sigui, anar amb gent, per exemple, estar amb els meus companys molt joves i tothom dient-me, però no veus que patiràs, que et deixaran per una més jove. I què? I què? El que ara visqui serà... I si em moro la setmana que ve? No em deixaré de viure això perquè, clar, en el futur potser em deixa per una més jove, que és el que sol passar. El present, novament, El present. Nenes, o sigui, no trobeu fantàstic? O sigui, a més, que no li faci cap vergonya dir que tots els seus amants han sigut joves. O sigui, ho trobo fantàstic. I a més, aquesta entrega, o sigui, que sigui tan entregada i que digui, doncs segurament em deixaran per una altra més jove. I què? Vull viure l'amor. O sigui, em sembla una filosofia de vida fantàstica. I m'encanta aquest desparpajo que té, perdoneu pel barbarisme, però la trobo
meravellosa, aquesta dona. Mira, Anna, la veritat és que en això últim que has explicat, la Conesa m'ha arribat dins de tot de l'ànima perquè la seva... que li agraden tant els homes joves i que no li importa què passarà, això demostra que té un amor per la vida tan I gran, tant. esta dona, I que ho tan gran. expliqui. Em sembla super meravellós que no tingui cap vergonya d'explicar-ho. És que ho trobo. Però hi ha molt... O sigui, jo crec que hi ha més dones i més homes que els agraden més joves o homes més joves, dones més joves, i no ho expliquen. O sigui, els hi fa vergonya, ho viuen malament. O al revés, sí. O que això, al revés. I que ella ho expliqui, ho trobo fantàstic. Que ho expliqui TV3 amb aquesta alegria, amb aquestes ganes, ho trobo fantàstic. Carme Conesa, jo la tenia per una actriu tirant a dolentota. O sigui, una actriu com molt secundària, com una actriu dolenta, vaja. I no, gràcies a aquest programa del cotxe, he descobert que potser no és un tòtem, potser no és la millor actriu del món, com que és una actriu tan simpàtica a la seva vida fora de quan està actuant, jo crec que aquest caràcter impregna els seus personatges. I quan està representant els personatges, aporta, doncs, aquesta llum. Que potser algun purista de l'actuació dirà que això és dolent, perquè quan tu estàs representant un personatge, t'has d'oblidar de la teva essència i de la teva personalitat. Però, mira, està molt bé que, no sé, jo penso que això es pot trencar en un moment donat i amb la Carme Conesa funciona i la llum aquesta de la seva personalitat il·lumina els seus personatges. Què voleu que us digui? No sé. La Punxa, amb Anna Love.